La Casa de la Paraula de Santa Coloma de Farners ha acollit una jornada divulgativa al voltant de la Festa de la Revolta. Muralla Òptica us ofereix aquest espai. Emmarcada en els actes de celebració de la Festa de la Revolta, que commemora els fets històrics que van succeir a la ciutat i a la resta de la comarca l'any 1640, Santa Coloma de Farners ha organitzat la primera jornada d'història i divulgació sobre la Revolta dels Segadors. La Casa de la Paraula ha estat el lloc escollit per acollir aquest esdeveniment, on han participat historiadors i especialistes al voltant dels fets ocorreguts al segle XVII, com Antoni Simón, Xavier Sala i Rafael Català i Dalmau. La jornada s'ha celebrat amb dues activitats. D'una banda, els assistents han pogut escoltar la xerrada La crema i reconstrucció de Santa Coloma de Farners, 1640, de la mà de l'historiador Xavier Solà. Hem de tirar a terra la casa dels jurats, hem de tirar la casa del batlle, hem de tirar la casa a terra de la universitat. Diu, el millor que es pot fer és derribar-les totes, pues todos están culpados, o sigui que ningú es va salvar. Cap de les cases, doncs, es va salvar. Va. I, doncs, què va fer el virrei? Va ordenar al jutge, Rafael Puig, el governador Ramon Caldés, doncs que, primer de tot, tiressin a terra una vintena de cases. Això que va, com que ja es va arribar a oïdes de la gent de Santa Coloma, uns frares havien avisat que els oficials reials, els jutges de l'audiència, volien cremar unes poques cases. Com quan els tercios van arribar aquí, el 14 de maig es van trobar molt poca gent. Ningú se'ls va resistir a robar sense cap casa que havien saquejat. Les cases estaven completament buides. Josep Doms, que era un dels capitans, va dir, diu, indicava que de los culpados en el proceso solo hay dos de ellos que tengan casas. La una fue de las quemadas, un tal Turón, sastre, tenía tres, todas tres las he hecho derribar, las demás han sido las mejores, si tienen culpa o no, hasta ahora no se sabe. Ja al migdia, Rafael Català i Dalmau, editor, i Antoni Simón, historiador, han dialogat entorn de l'obra 1640 per parlar de la revolta pagesa i popular. Amb la Festa de la Revolta a Santa Coloma de Farners, vol recordar els fets viscuts al segle XVII, quan el poble es va negar a donar allotjament a les tropes del comte Duc d'Olivares, ministre de Felip IV. Encara que la història ja es coneix, cada dia sorgeixen noves informacions, ja sigui als arxius, com ara a les excavacions arqueològiques. A hores d'ara va apareixent informació, la informació sempre se'n troba, no només estan en els arxius, sinó que la informació la tenim també a sota terra. Cal excavacions arqueològiques, cal anar a recuperar d'una manera arqueològica i ordenada aquesta informació. Hem de posar-la de manifest i el que esperem és, els propers anys, poder continuar amb aquest treball de divulgació històrica, precisament perquè tots ens fem coneixedors de quines eren les cases i de què és el que va representar realment l'espurna de la revolta a Santa Coloma de Farners. Els actes centrals de la Festa de la Revolta es van celebrar a mitjans del mes de maig. El mes d'abril es va fer la quarta caminada dels Segadors entre Riudarenes i Santa Coloma de Farners i es va inaugurar una escultura en memòria dels Segadors. Muralla Òptica t'ha ofert aquest espai. A les nostres òptiques trobaràs un ampli ventall d'ulleres de les millors marques i els equips tècnics més avançats. També t'oferim serveis d'optometria avançada, controls de miopia, lents de contacte especials, ortocà i teràpies visuals. Ah, i dient que vas de part de la Selva TV, t'oferim un 10% de descompte addicional al 50% que fem a tots els nostres productes. Demana la teva targeta a qualsevol de les nostres botigues Muralla Òptica. Ser client de Muralla Òptica és tenir molta vista.